Avui a la contraportada, l'home de Hitler a Catalunya. En els moviments del nazisme abans de la Guerra Civil, la persona clau era un jove alemany que es deia Hans Hellermann, l'enviat de Hitler a Barcelona. Ara, la revista Sapiens aprofundeix en aquesta figura tan important com desconeguda. Port de Barcelona el 1933. La comunitat alemanya a Catalunya vota les eleccions del seu país i ho fa en un vaixell. Es va habilitar com a col·legi electoral. El partit de Hitler guanya aquí amb un 65% dels vots, una xifra semblant a la de diverses comunitats fora d'Alemanya. 65% de la colònia alemanya és un resultat que és bastant semblant al que hi haurà en altres punts de l'Estat i diria que en altres punts d'Europa. A partir d'aquí desembarca un home clau a Barcelona, Hans Hellermann, un jove fanàtic del nazisme. En contacte permanent amb Himmler, Hellermann es dedica a escampar clandestinament el nazisme entre la comunitat alemanya a Catalunya, però ho fa en plena república. No hem d'oblidar una cosa molt important, que el partit de Hitler és prohibit a Espanya. Doncs ell té una sèrie d'idees, d'iniciativa, d'estratègies, si es pot dir així, per expandir el nazisme a casa nostra. Jordi Finestres ha estat investigant Hellermann per diversos arxius, a Amsterdam i als Estats Units. El resultat s'ha publicat a la revista Sapiens. És l'home de Hitler a Catalunya i a Espanya, i la investigació demostra que va conspirar amb militars espanyols contra la república. És un dels homes de màxima confiança de Hitler, per tenir contactes amb autoritats militars espanyoles contràries a la república. No només ajudaran en el conflicte bèl·lic, sinó que conspiraran en contra del règim de la república, aportant tot tipus de subministraments materials propagandístics. Un cop acaba la Guerra Civil, les imatges d'esvàstiques a Barcelona són freqüents. Aquesta imatge és un grup de treballadors espanyols que se'n van cap a Alemanya a treballar. Aquí veiem una foto de les moltes que es van fer de la colònia alemanya al Palau de la Música, que era un centre que normalment es reunien per celebrar les efemèrides més importants de l'any alemany. Aquesta foto és la visita de diversos jerarques nazis i també alguns d'italians a Barcelona que surten de la Diputació Provincial, l'antiga Generalitat, i van cap a l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta imatge és a Barcelona i és l'arribada de Heinrich Himmler, el cap suprem de la Gestapo i la mà dreta de Hitler, a Barcelona el 23 d'octubre del 40. Hans Hellermann podria ser que és un dolent que feia la feina molt bona pels dolents. Més tard, Hellermann va fer el mateix a Mèxic i va acabar desapareixent sense deixar rastre. El seu nom explica també el suport del nazisme al franquisme i com l'Alemanya nazi va saber conspirar contra els republicans.